fiecare au. Aquest porter amb el motor va girant. Mira. Però el nostre moviment no és com el seu perquè així sigui millor, perquè veure quin motor va millor per parar. Allò el porter gira i el seu com que no acaba de girar. És com... A veure? El porter ho pots fer de dues maneres, o així, com tu vulguis. Mira. El nostre no acaba de girar. O també així. Ara començarem el partit. Tira pelota. Espacio.